Esta vesprada, com a regidor de Deports, he assistit als encontres de futbol de la nostra Udalsira i també als encontres del futbol sala Alzira. He compartit estos dos partits amb els seus presidents, Juan Antonio San Juan i Vicent Fontana, i també el vicepresident de la U d'Alzira, Rafa Asensio. La U d'Alzira ha guanyat 2-1 contra l'equip aragonès i el futbol sala ha guanyat a l'equip del Bisontes de Castelló per un mereixut 4-3. Han sigut dos partits emocionants, dos partits que els dos equips locals, en aquest cas la UDE i el futbol sala, ho han donat tot, han creat afició i sobretot han sigut emocionants perquè els dos clubs se juguen molt en aquesta final de Lliga. La U d'Alzira se juga la permanència i el futbol sala se juga a veure en quin puesto està para competir en el playoff. Me dia el seu president, Vicent Fontana, que en funció de com queden aquests últims partits, pues si se queda el tercer o se queda el quart per al playoff, pues tenim uns adversaris o uns altres. Bueno, però ha sigut una vesprada de futbol, una vesprada emocionant, una vesprada creant afició, i jo pues, els he dit que continuaré donant suport a l'esport alzireny com ho he fet fins ara. I ahí estaré sempre apoyant l'esport alzireny.